L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. L'Altra Ràdio el proper dimecres 21 d'abril a les 12:05 del migdia i el dissabte dia 24 a les 11 de la nit us oferirà els següents temes. Des de l'Escola Montessori Palau de Girona, l'alumnat de la professora Mia Nen reflexionarà sobre la importància de les xarxes socials a les empreses. Creativitat cibernètica i intel·ligència artificial amb el doctor en informàtica Ramon Sangüesa i professor de la Universitat Politècnica de Catalunya. Els usos socials d'internet amb l'especialista en tecnologia de les comunicacions Quico Gras, aparells audiovisuals amb en Jaume Benet, professor de la Facultat de Comunicacions i Relacions Internacionals Blanquerna, la radioafició amb Miquel Àngel Sáez, president de la Federació Catalana de Radioaficionats, repàs de l'actualitat de la ràdio de l'estat espanyol amb en Lluís Segarra, de Guia de la Ràdio, i des de la cooperativa Fem Procomuns, David Jakobskis ens parlarà del Som Hackathon del Tecnocampus de Mataró. També per acabar tindrem l'apartat dedicat a minories culturals, moviments migratoris, mitjans de comunicació amb Raül Martínez, doctor en Ciències de la Comunicació i professor de la Universitat de Vic. Tot això a través de Ràdio 4, a la freqüència modulada, a la televisió digital terrestre o bé per internet. Posteriorment també podeu escoltar el podcast de l'Altra Ràdio en el web de RTVE. Gràcies per escoltar-nos i, sobretot, molt bona nit.